Hola, nenes i nens! Aquest any heu treballat molt i molt per fer el pregó dels infants de Santa Eulàlia. Han estat uns mesos d'activitats i propostes superinteressants, oi? El tema d'aquest any ha estat pensar com podem fer que Barcelona sigui una ciutat més neta i sostenible. Us heu compromès a participar de forma activa fent propostes que ajudin a canviar com ens movem per la ciutat. I us he de dir que han sortit idees molt i molt interessants. Recordeu tot el que heu fet? Vau començar fent activitats per investigar com era la mobilitat i la neteja al voltant de la vostra escola. El dia 20 de novembre ens vam trobar. La Laura Pérez, que és tinent d'alcaldia de l'Ajuntament, us va proposar un repte: treballar per aconseguir transformar la manera de com ens movem per la ciutat. I us va fer l'encàrrec de ser els pregoners i pregoneres de les festes de Santa Eulàlia. I vau fer uns jocs superdivertits. Després de l'encàrrec, va ser el moment de treballar els reptes poètics i d'allà va sortir la primera proposta de pregó. Després d'uns intercanvis... Tachan! Aquí el teniu! La lectura del pregó la vam fer el dia 7 de febrer a la plaça de la Catedral. Allà vam poder escoltar tot allò que creieu important a l'hora de millorar la mobilitat de la nostra ciutat. A tot el grup de representants de l'Ajuntament els va agradar molt. A la web barcelona.cat/infància podeu trobar el vídeo de l'acte. No sé si ho recordeu, però l'alcaldessa no va poder assistir a l'encàrrec ni tampoc a la lectura del pregó. Però creu que heu fet una feina molt i molt bona i que les vostres idees són imprescindibles per a millorar la ciutat. Per això, ha volgut dir-vos unes paraules. Hola, soc la de Colau, l'alcaldessa de Barcelona, i aquest és un missatge molt important per als i les mestres i sobretot les nenes i els nens de les 20 escoles que veu participar en el pregó dels infants d'aquest any de les festes de Santa Eulàlia. Un pregó que, com podem veure, me l'he llegit, el tinc a les meves mans i m'acompanya aquí al despatx d'alcaldia. Per mi el pregó dels infants és molt important i no hi faltaria mai. De fet, el tenia reservat a la meva agenda des de feia moltes setmanes. Però vam tenir una visita improvisada molt important també del president del govern de l'Estat i vam haver de readaptar-nos. Per això aquest missatge és sobretot per demanar-vos disculpes perquè només per un motiu de causa major no us vaig poder acompanyar el passat 7 de febrer. Però sé que va estar amb vosaltres la Laura Pérez, la tinenta d'alcaldia, que em va explicar que l'acte va anar molt bé i que els continguts que veu presentar són realment un programa de ciutat de primer nivell. I vull que sapigueu que ens prenem molt en sèrio la vostra feina i també les recomanacions que ens feu en el pregó, que per nosaltres són una ordre. I és que efectivament estem molt d'acord, necessitem una ciutat de Barcelona sense fums, sense contaminació. Volem una ciutat per la vida, una ciutat amable, saludable. I per això ja estem treballant, però encara volem treballar més fort, seguint moltes de les idees que vosaltres ens suggeriu en el pregó. Volem posar molt més verd, volem treure molts cotxes, volem que hi hagi més bicicletes i que tinguin més carrils bicis per anar de forma segura per la ciutat. En definitiva, volem carrers i places per la gent i perquè la gent hi pugui ser de forma segura i saludable. I volem un aire net, un aire que no faci fàstic, que ara mateix és el que passa. Així que hem de seguir traient cotxes, hem de seguir promovent l'ús de la bicicleta, hem de guanyar molt espai per caminar i per passejar, hem de posar molt més verd, hem de fer altres coses també, promoure l'energia renovable, com per exemple la solar, hem també de treure molts plàstics de la nostra ciutat i hem de seguir treballant, efectivament, perquè Barcelona sigui una ciutat més amable, més saludable, una ciutat on viure i on la vida pugui desenvolupar-se lliurement. I un últim missatge que us vull donar. Per nosaltres el pregó dels infants no només és important pel tema que heu tocat, sinó també perquè el feu servir per fer sentir la vostra veu. I vull que això us quedi molt clar. Ningú, absolutament ningú, us pot fer callar mai. Aquesta és la vostra ciutat. I aquesta ciutat serà molt millor si vosaltres la defenseu, l'estimeu i dieu la vostra. Així que no us calli mai ningú. Barcelona us necessita. Barcelona, per ser una ciutat millor, una ciutat oberta, una ciutat diversa, una ciutat feminista, una ciutat que defensi les persones i la vida per damunt de tot,
us necessita. Així que necessitarem la vostra valentia, les vostres idees i que estimeu molt el vostre barri i la vostra ciutat. Sé que seguireu treballant a partir del pregó dels infants amb els regidors i regidores del districte, perquè és molt important que aquestes grans idees es concretin amb accions de veritat en el dia a dia, en els vostres carrers, en les vostres escoles, a les vostres places. De fet, estem fent un pla molt ambiciós també en aquest mandat, que és pacificar els entorns escolars i això us afecta directament i necessitarem que participeu activament per fer-ho el millor possible, per escoltar quines són les vostres necessitats i com veieu el vostre entorn escolar i com podem fer que sigui més amable i més saludable. En definitiva, que tenim moltíssima feina per fer i la farem molt millor si vosaltres participeu activament. Moltes gràcies per estimar Barcelona i entre tots i totes farem que sigui una ciutat que valgui la pena. Una abraçada molt gran. I ara és el moment de veure com acaba aquesta feina. Tots els centres del districte de Gràcia heu proposat 10 idees i 10 compromisos molt importants a l'hora de millorar el vostre barri. Els escoltem? Són aquests. Volem zones verdes que siguin més amples per jugar i divertir-nos, amb plantes i arbres i que estiguin cuidades. Sovint tenen molta brutícia. Nosaltres ens comprometem a no embrutar, a no fer malbé les plantes i cuidar-les anant algun cop al mes a netejar possibles residus que tiri la gent. Que hi hagi més aparcaments gratuïts al voltant de l'escola i nosaltres ens comprometem a utilitzar-los només quan les famílies ens estiguin deixant o recollint i que tots i totes els ciutadans i ciutadanes tinguin un aparcament fixe per cada llar familiar. Més passos de vianants, que tots tinguin semàfors i que els semàfors estiguin en bon estat i que durin més quan les calçades són més amples. Nosaltres ens comprometem a respectar la indicació dels semàfors sempre, a anar menys en cotxe i creuar només pels passos de vianants. Volem que posin més carrils bici perquè tots i totes puguem anar amb bicicleta o patinets segurs i segures. Ens agradaria que els carrils bici fossin més amples i que hi haguessin més estacions de bicing. Així nosaltres aniríem menys en cotxe i hi hauria menys soroll i contaminació. Volem més espais perquè els nens i nenes juguem. Es podrien posar tanques en alguns carrers perquè puguem jugar a pilota i passar-nos-ho bé sense que els cotxes ens molestin. Fins i tot els diumenges es podria tallar la circulació d'alguns carrers. També volem més jocs als parcs i nosaltres ens comprometem a respectar-los i a no quedar-nos a casa jugant amb la tablet o el mòbil i fer més esport amb la família i amb els amics i amigues. Volem que les voreres siguin més amples per poder passejar tranquil·lament. Es podrien posar valles per separar la vorera de la carretera per poder caminar sense preocupar-nos dels cotxes. A més, volem més papereres i contenidors per a mantenir el carrer net. Ens agradaria que els camins escolars estiguessin millor senyalitzats i que fossin menys perillosos. Nosaltres ens comprometem a anar caminant a l'escola. També demanem que la ronda de dalt quedi tapada i així podrem caminar sense soroll i amb menys contaminació i serà més agradable. Volem que el transport públic sigui més barat o gratuït per a la gent que l'ha d'agafar cada dia. A més, volem que siguin autobusos elèctrics perquè no contaminin i que hi hagi moltes línies perquè ningú hagi de caminar molt fins a trobar una parada. Volem que cada casa tingui una plaça de pàrquing per a controlar quants cotxes té la gent i també tenir un lloc assegurat per aparcar que sigui gratuït, perquè al barri és molt difícil aparcar. També volem que sigui més fàcil comprar cotxes elèctrics, perquè és molt important reduir la contaminació i el soroll. Un dels problemes del barri és que tenim la ronda de dalt molt a prop, i això fa que tinguem molta contaminació i soroll. Ens agradaria que es tapés la ronda de dalt per respirar un aire millor, i també que es donessin ajudes a la gent per tenir cotxes elèctrics, o pel transport públic. Creiem que serien les millors mesures per a tenir un barri net i agradable per a tothom. També vareu treballar algunes preguntes per a que us les respongués la Cristina Carrera, consellera d'Educació i Cultura de Gràcia. Per què es vol tapar la ronda de dalt només un tros i que tot el fum surti davant de la nostra escola? Creieu que seria possible posar un carril per patinets i monopatins? Creieu que seria possible fer jardins verticals al barri per tenir més plantes i respirar un aire més net?
Creieu que seria possible fer més aparcaments gratuïts a prop de l'escola? No patiu, farem que les rebin i, si poden, us les responguin. Heu fet molt bona feina i us mereixeu un gran aplaudiment. Moltes gràcies per participar en la millora de la ciutat de Barcelona i la gent que hi viu. El futur és vostre i amb les vostres propostes podem fer de Barcelona la millor ciutat del món.